En aquest vídeo veurem una manera molt pràctica de treballar amb arrays amb tuples. Les tuples són un tipus de dades, són un tipus d'estructura de dades que es poden accedir per índex igual que els arrays. La diferència és que les tuples no es poden modificar. És a dir, si per exemple jo tinc un exemple similar al que hem fet abans, les tuples es creen amb un parèntesis, és una mica confós, però es creen així. Edu, i ara em vull afegir, per exemple, veurem que no és possible. No existeix un append i podem accedir per posició, igual que fèiem amb els arrays, però el que no podem fer és definir-ne una de nova o modificar-la. No podem fer, per exemple, aquí ens ho diu, l'objecte tuple no suporta l'assignació. Bé, fantàstic. Per què ens serveix això? Perquè bé, primer les tuples són més ràpides, és una de les avantatges de no poder-se modificar, però és que això ens va molt bé per quan volem treballar amb dades d'una manera més completa. Per exemple, abans teníem aquesta estructura, hem vist que tenim aquesta estructura, però què passa si jo volgués crear una cosa més compacta? Per exemple, parlant de les despeses, què passa si jo volgués tenir quelcom com el concepte, per exemple, el diari i l'import, 2,40, per exemple, avui he comprat una làmpara LED i m'ha costat 28 euros. I què més? I he comprat un domini i m'ha costat 8,92 aproximadament. Bé, això seria una manera de poder treballar, incòmoda, però seria una manera. Deixeu-me posar això. Això és important fer-ho quan treballem en programes. De manera que si s'importa el nostre programa això no s'executarà. Si s'importa des d'un altre programa com a paquet, això no s'imprimirà. Bé, aquesta manera podríem fer. Seria una despesa que no sabem ben bé de quin tipus. Farem despesa in a despeses. Doncs clar, el primer que tindríem és que, bé, una volta seria diari, per exemple. La següent iteració seria 2,40. La tercera seria làmpara LED. La quarta, 28. Bé, això ens complica la lògica, ens complica la manera d'accedir. Podríem, en lloc de fer-ho amb un for in, podríem fer un for, per exemple, in range, podríem utilitzar range, llavors podríem dir-li des de 0 fins la longitud de despeses i podríem dir que fes un step 2. Això voldria dir que ens agafaria 0, 2, 4 i així successivament. És a dir, que si ara imprimíssim a despeses índex, només ens imprimiria els noms. Diari, làmpara LED, domini. Llavors podríem nosaltres agafar i
afegir un més 1 per imprimir l'import al costat, per exemple. Bé, es podria fer, és una manera incòmoda de treballar, es podria fer. Però sobretot és molt poc flexible, perquè si jo ara vull afegir un nou camp, que és la data, la data i l'hora, o el comerç on jo he fet aquesta operació, o un concepte, per exemple, cultura pel cas de diari, o llar en el cas de l'àmpara LED, o promoció de negoci pel domini, doncs hauria de canviar el codi i és bastant incòmode, podem introduir errors. Bé, llavors, hi ha una manera de treballar molt més pràctica que es fa servir molt, que és definir tuples, per exemple. Anem a definir una tupla pel diari, no? Llavors, podria fer el mateix que hem fet, diari, 2 amb 40. Llavors, anem a definir aquest array de despeses en blanc, i el que farem ara, ja veureu, tenia una làmpara aquí, làmpara 28, ara tenia un domini, això era el domini, i era 8 amb 92. D'acord. Llavors, ara el que faré és afegir això a l'array, però afegiré la tupla, no les dades primitives que es diu, no un string o un integer o un float. El que afegiré és una tupla. Llavors, ara afegiré el dia... Ai, aquí volia dir làmpara i he posat diari. Làmpara. Despeses, punt, append, domini. Molt bé. Ara, això ho eliminarem. Si fem un for in, sobre l'array de despeses, a cada iteració tindrem, té despesa, tindrem una tupla. Lo interessant és que llavors podem accedir per posició, també, i podem dir, per exemple, el nom de la despesa, o nom despesa, és la posició 0 de la tupla, que es correspondria en diari, làmpara, domini. L'import despesa és la posició 1. Llavors, ara podríem imprimir. Perdó, això és un float, sí. Ara podríem imprimir la despesa i el seu import. Molt bé. Si ara ho executem, veurem que és el mateix que abans. Però si ara nosaltres volguéssim afegir un nou camp, com un concepte, per exemple, cultura, i això podríem dir, doncs, això ho hem fet el 28 a les 11:10:50, bé, posem el minut. Si ara diem, això seria llar, i això seria 2022-05-28 a les 15:30, i això seria promoció de negoci, i això ho hem fet al vespre, 20:50, d'acord? Ara nosaltres podríem també utilitzar aquests conceptes. Per exemple, podríem dir concepte és la despesa 2 i la data hora, seria la T despesa 3. Llavors, ara nosaltres podríem imprimir el concepte i la data hora. I anem ara a demostrar-ho. Evidentment, això ens obre la porta a poder
a poder filtrar per conceptes, i no només això, també ens dona la porta a poder ordenar basant-nos en un d'aquests camps. Això ho veurem més endavant, en la data o en el concepte, o ordenar per l'import també. Això ho veurem més endavant, però és un gran avantatge perquè d'aquesta manera no hem hagut de traumàticament refer el nostre codi, no?